Bon dia, som la doctora Chagavia, form part de la secció de cirurgia colorectal del Servei de Cirurgia General i d'Aparell Digestiu de l'Hospital Son Espases. En aquest primer vídeo vos recordarem la informació més important que vos han donat a la consulta. Rebreu un segon vídeo on vos informaran dels exercicis de prehabilitació per estar en les millors condicions possibles per la intervenció i un altre vídeo 5 dies abans per informar-vos de la dieta i de la preparació de còlon per la intervenció. Així mateix, rebreu 2 infografies on vos informaran del procediment de la intervenció i de les recomanacions a l'alta. És possible que hagueu de fer un tractament en quimioteràpia o en radioteràpia. Si aquest és el vostre cas, vos donarem una cita amb l'oncòleg o amb el radioterapeuta. Des que fem la inclusió en llista d'espera quirúrgica, passarà aproximadament un mes fins a la intervenció. L'operació es fa habitualment per cirurgia laparoscòpica, però si vostè presenta cirurgies prèvies, és possible que necessitem fer una incisió més gran i fer la cirurgia per via oberta. Durant la intervenció farem la resecció del còlon o del recte afecte. Si és el vostre cas, rebreu un vídeo de les infermeres especialistes d'estomes on us informaran del procediment i dels controls que seguireu. En sortir de la consulta, vos hauran donat una hora per anar a veure l'anestesista. Ell vos informarà de la que heu de fer amb la vostra medicació habitual. Si vos hem donat una analítica per fer-vos per la seva consulta, l'hauríeu de realitzar aproximadament 10 dies abans de la consulta. Si en l'analítica detectem anèmia, és possible que haguem de fer un tractament que normalment consisteix en l'administració de ferro endovenós a la nostra consulta. És important que des d'ara fins al moment de la cirurgia fasseu una dieta saludable, molt rica en proteïnes. Mengeu carn, peix i ous, i també una dieta variada. Si vos hem pautat batuts a la consulta, és important que els preneu el temps que vos hem recomanat. Els vos hem posat a la recepta electrònica i els podeu anar a cercar a la vostra farmàcia de confiança. Faci exercici per millorar la seva forma física. A més dels exercicis que li indicaran els fisioterapeutes que ha de realitzar durant cada dia fins que se realitzi la intervenció, és important que també faci rehabilitació respiratòria amb l'incentivador inspiratori, que li hem donat a la consulta. Seria important també portar-lo a la intervenció per poder realitzar el tractament també després de la intervenció. Li recomanem que faci exercicis de relaxació i activitats que puguin reduir l'estrès. Li recomanem també que deixi els hàbits tòxics. És important deixar de fumar i les begudes alcohòliques un mes abans de la cirurgia. Una setmana abans de la intervenció l'avisaran les nostres secretàries. Li donaran una cita per venir a extraccions a fer reserva de sang i li donaran el dia de la intervenció. Ingressarà el mateix dia de la intervenció i s'haurà de dirigir a admissió, a l'edifici d'hospitalització. Si en aquesta data pròxima vostè presenta febre o alguna altra malaltia, cridi'ns per valorar si es pot realitzar la intervenció o s'ha de reprogramar. Consultin si té qualsevol dubte abans de la intervenció.